Ja ho hem vist en el sumari. La nostra portada és per al esportista, broker i també escriptor Josef Ahram. Benvingut a Revista de Sociedad, Josef. Moltes gràcies. És un plaer rebre't així. Bé, normalment quan el presenten sols dir estava en presentar però se m'ha oblidat una cosa. Se l'ha oblidat al presentador dir que també sóc feliç. Això ho ha vist en una de les teues conferències. Correcte. Fonamental, el ser feliç. Sí, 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 la veritat és que a vegades sembla que fins i tot fa cosa dir-ho, no? Que realment fa inclús vergonya, no? Dir, no, no, jo sóc feliç. I jo crec que és necessari, no? Que la gent pues, vegi que estem contents i que es transmeti aquesta alegria i optimisme. Efectivament. Vens a presentar-nos el pequeño libro de la superación personal. Això sí, lo just és que primer coneguen un poc més al nostre convidat. Com els ha dit, triatleta, esportista, broker i també escriptor. A mi m'agradaria saber, Josep, tu com fas per a juntar les tres disciplines i tindre temps per a viure? Sí, no, i és importantíssim tenir molt de temps per viure. El llibre aquest ha estat fàcil perquè ha estat escrit pràcticament a la totalitat a l'avió. Sempre que volava, doncs començava a picar amb l'ordinador i després el conjugar esport i feina i borsa, no? Doncs al final és tenir un bon equip en el que poder delegar, poder confiar i que ells doncs, facin les tasques com bé saben fer, estigui jo o no estigui jo present. T'agradava molt l'esport, de fet, del triatló. El ciclisme era la teua disciplina deportiva. La banda sonora de la teua vida era la de Verano Azul, no? Que anaven en bicicleta, a veure, i tal. Però tu arriba un moment en què decidixes trencar un poc en l'esport perquè et dediques a la borsa de manera més intensa. No? Mm-hmm. Sí, la borsa sempre ha estat una passió per mi, que fa 17 anys que és la meva professió i que realment, doncs, pues era el que jo volia ser de gran, no? Aleshores, doncs, dintre d'aquests 17 anys doncs, hi ha hagut molta evolució, evolució personal, evolució en quant a projectes professionals i bueno, pues, intentar fer que aquest món desconegut, no, o aparentment desconegut com és la borsa, doncs, també intentar apropar-lo a la gent i que tingui una opinió més objectiva de la que inicialment es té. No? Sí, perquè la gent s'imagina els brokers de la següent manera, no? S'alcen a les 6 del matí, es llitgen les pàgines color salmó del periòdic, desitjunen huevos con bacon, tostades i cafè i se'n van a jugar en les finances, no? I en els números, no? de la borsa. Ser broker és algo més que això? Hombre, sens dubte, no? O sigui, al final podem tenir una imatge definida, no? I tampoc les pel·lícules de Hollywood ajuden molt, no? Han fet molt de mal, eh? Han fet molt de mal. El logo de Wall Street, això fa molt de mal, no? Perquè realment, pues, clar, és normal que la gent veu això i pensa, hòstia, aquests tots són així, no? Però, bueno, al final, com a tot arreu, com a tots els sectors, hi ha de tot i ni molt menys és el que s'ensenya des de Hollywood. Però arriba un moment en què ja t'havies deixat un poquet de costat l'esport i un vell amic el diu, t'està deixant la bicicleta. No, home, no, tens que viure, tens que fer el que t'agrada. I és tornar a fer esport. Sí, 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 realment, quan vaig començar la meva trajectòria professional a la borsa, m'havia centrat exclusivament en ella, havia deixat de banda tot el que és el que m'agradava, no? La meva passió, que era sobretot la bicicleta, la competició en ciclisme, i gràcies a les seves paraules doncs, vaig recobrar la il·lusió i l'organització del temps, sobretot per treure hores per entrenar i tornar a gaudir d'una passió. I ara després ens contaràs com fas això de l'organització, perquè és, en una persona com tu deu de ser molt complicat. Tu dius que tot està en la ment, d'acord? Que per a fer una carrera de llarga distància tot està en la ment, que per a organitzar-se tot està en la ment. En canvi, hi ha qui pensa que per a fer diversos Ironmans, Ultramans, inclús el Titan Desert, no hi ha que estar molt bé del cap. Tu com enfoques aquest tema? Hombre, una miqueta de bogeria, entre cometes, s'ha de tenir, però és una bogeria molt controlada. No? Jo crec que al final tothom ha de ser conscient de les seves possibilitats, ha de ser conscient de fins on pot arribar, de quin és el punt de patiment i de patiment gaudint, no? Evidentment, quan estem corrent o estem pedalant, doncs fa mal al cos i a vegades fa molt de mal, però hi ha un punt que és un patiment de satisfacció, de saber que quan arribis a la meta
doncs, hauràs rebut una ensenyança que podràs aplicar a la teva vida professional o personal. No? Quan arriba el dia de fer l'Ultraman, que són dos o tres dies, 10 km en bici, uns 300, no, 10 km nadant, uns 300 en bicicleta i dos maratons en un mateix dia, 84 km. Ahí, digamos que ya está todo fet, ¿no? La cuestión ha sigut entrenar, ¿no? Que ha sigut molt de temps i molta preparació. I és així, ¿no? Efectivament, tens tota la raó. El problema no és el dia de la cursa en si, sinó el problema és els mesos, setmanes de preparació per arribar al dia de la cursa bé, ¿no? I que realment és la dificultat i que són moltes hores de sacrifici, moltes hores de esforç personal i que, sens dubte, doncs, entre cometes, el dia de la competició o el desafiament és la festa. No? Molt bé, però tu, com encara tenies temps lliure entre la bolsa i els entrenaments, decidixes escriure un altre llibre, El que facis. El pequeño libro de la superación personal. Com se t'ocorria escriure este llibre? Sí, aquest llibre em fa molta il·lusió, perquè jo sempre he sigut molt fan de les típiques frases que circulen per internet, aquestes són meravelloses, que la gent comparteix a les xarxes socials. I jo anava fent captures de pantalla i les anava guardant, i al final vaig veure que tenia moltíssimes guardades. No? Aleshores, arrel d'una conversació amb uns amics, doncs em vaig adonar que la gent no sabia què fer amb aquella frase, no? Que simplement es quedava amb amb la frase i no sabia com aplicar-la. No? I aleshores vaig pensar que podia ser molt interessant fer un llibre atemporal, un llibre que pogués tenir validesa tota la vida, perquè al final penso que tota la vida, almenys jo, necessitaré motivació. Si continues així, ja et dic que sí. Sí. Perquè el ritme que portes és frenètic, és impossible. No, bueno, impossible. Ara tu me diràs que d'on està el límit, no? Que where is the limit, no? Que també parlarem ara d'això. Però, sense dubte, sí, tota la vida, motivació. Sí, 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 i al final pues, jo crec que tot ésser humà necessita motivació i saber com aplicar aquestes frases que circulen al seu dia a dia, no? Són 100 frases que t'ajudaran a ser l'amo de la teua pròpia vida. Correcte. Que és un poquet enrevesat, no? Qui va ser l'amo de la meva vida si no sóc jo? Pues a voltes pareix que el temps se mos menja. És que el temps se'ns menja. O sigui, al final, una cosa tan senzilla com intentar ser propietari del 33% de la teva vida és complicadíssim, no? Perquè, clar, sí, partim de la base que algú amb fortuna només treballarà 8 hores, algú amb fortuna dormirà 8 hores, doncs ens queda només un terç de la vida per intentar gestionar-la el millor possible. El màxim al que vas a poder aspirar en la teua vida és a ser propietari del 33% d'ella. És la frase número 31 del llibre. És tan dramàtic com això. O sigui, és molt trist, eh? T'he dit que he obert per casualitat i justament estava, pues, era per on tu estàs comentant. El 33% de la teua vida. Tu suggerixes que qualsevol persona ha de tindre 8 hores per a viure, no? A banda de treballar i descansar. Sí, és una aspiració. Si a algú li ve de gust, potser hi ha gent que diu no, és que jo treballo en 15 hores, sóc feliç. Pues està molt bé, no? Al final, que la línia entre professió i passió sigui molt fina, pues és totalment respectable, no? Però hem de ser conscients, no? Si vivim pues, 80 anys, pues, podrem disposar de 26 anys per nosaltres. I els altres anys o dormirem o treballarem. És el teu cas, per exemple, el de gotxar mentre treballes? Sí, sí, jo m'ho passo molt bé mentre treballo, però sé ficar la línia, perquè si no la borsa se'n menja. Al final és un mercat, un món que no para mai, que no para de donar voltes, que sempre hi ha alguna cosa i jo fico molt clarament la línia i busco aquest 33% el busco. Mirem per les hemeroteques, hem vist que, o llegit, que has tingut tres moments dramàtics en la teua vida i un d'ells va ser en la selectivitat, l'altre va ser en la bolsa, etc. Contam-nos-los, en aquests moments. Sí, jo sempre dic que el fracàs no existeix, tampoc existeix l'èxit, que hem de trobar un punt intermig entre les dues paraules i sempre dic, no?, que una de les coses que més em va marcar, o més m'ha marcat a la meva vida, va ser quan vaig ser als 18 anys l'únic de 200 en suspendre selectivitat, no?
Porque cuando eres el único dolent, es difícil, es dur, es muy dur, porque no tienes con quién recolzar-te, ¿no? Con quién compartir la pena, y amb 18 años pues ya ni te digo, ¿no? Si es algo... Si suspenden más, te digo... Bueno... Dices, no, es que han suspendido más, no, mal de muchos... Consuelo de tontos, ¿no? Exacto. Pero si eres el único, ya es que no puedes decir res, ¿no? No, y eso es muy dur, es muy dur. Eso sí, porque le habías dedicado también temps a organizar un viaje a Ibiza, ¿no? También, también tenía... Claro. O sea, todo té el seu efecto compensación, ¿no? Pero realmente... No em va compensar i va ser un pal molt dur, molt jovenet, i que em va ajudar a entendre que mai més volia ser l'únic dolent, no? que havia d'espavilar-me. Després, un problema a la borsa, també ja fa pues, 9 anys, no? Que vaig perdre molts diners de la meva butxaca, i després, quan vaig intentar un projecte esportiu amb la marca Red Bull, que vaig ser atleta 4 anys, i no va sortir, i realment quan prepares un projecte amb moltes hores invertides i no surt, doncs és un pal molt fort, no? Però bueno, al final de tot s'ha d'aprendre i de tot s'ha de treure conclusions positives i seguir avançant com a persona. Res millor que per aplicar el que diu este llibre, no? La superació, no? Efectivament, bé, en el cas de la bolsa, he pogut llegir per la red, no? He pogut llegir que al dia següent recuperar és una gran part de lo que vas perdre el dia anterior, lo que te va fer plantejar-te que li tenies que dedicar més temps a l'esport i menys temps a treballar, no? Que era millor per al cor. I és així, o sigui, realment el meu primer ultraman, que he estat jo el primer espanyol de la història en fer l'ultraman, doncs va ser arrel d'això, no? Arrel de buscar una prova esportiva que m'ocupés, o que m'obligués a ocupar més temps a fer esport que no a la borsa, no? I vaig trobar aquesta cursa que es diu Ultraman, que es feia a Hawaii, aquella edició, i em vaig apuntar i realment va ser aquella gran pèrdua i aquella gran recuperació van ser dos moments claus a la meva vida, també. A qui va destinat este llibre? Doncs a mi m'agradaria que el comprés, més que el comprés, que arribés al noi o noia de 16 a 25 anys, especialment. És un llibre que agradarà a tothom, però especialment m'agradaria que transmetre aquesta motivació a la gent més jove, perquè realment, tal com noto quan vaig a donar xerrades o estic en contacte amb ells, és qui més necessita la motivació. Així que, si no poden comprar-se l'eix perquè no tenen els estalvis, doncs que algun pare, mare o tieta li regali, perquè crec que farà bé per ells. No? És un llibre que és per tots els públics, realment, que va amb tapa així en forma de Bíblia perquè duri molt de temps, i penso que hi haurà molts llibres d'aquests subratllats i amb moltes notes apuntades. Ojalá la muerte nos encuentre bien vivos, és una altra de les 100 frases, no? que comentes en el llibre. Sí, sí, i tant, i ojalá, no, pues, triguem molt a morir, però que tinguem la sensació d'haver fet coses, de no haver perdut el temps, d'haver viscut experiències i de, al cap i a la fi, doncs, haver buscat la felicitat. És un poc carpe diem, no? És que és així. Totalment. Bé, és que ho porto tatuat aquí, saps? O sigui, al final... Cert, bé. Sí, sí, és que al final la vida ens demostra que això es pot acabar demà, no? I que si algú ens assegurés, mira, estaràs viu segur fins al gener del 2045, doncs bueno, doncs dius, bueno, ja tinc un plan, no? Però és que se'ns pot acabar això demà, així que si et ve de gust algú, fes-ho i segur que no te'n penediràs. Mentre em porten un boli per a que em firmes el llibre, Josep, quina ha sigut l'anècdota de la teua vida, l'anècdota definitiva que t'ha impulsat a escriure i a transmetre, en definitiva, també a tindre aquest compromís social, no? Que té una persona mediàtica per a contagiar les bones coses dels altres. Home, potser pues, aquesta revolució, no?, que hem viscut de les xarxes socials, aquesta sensació de que ajudes a molta gent, de que tens a 700.000 seguidors a les xarxes socials i que la gent vol saber més de tu, vol que li ajudis d'alguna manera, no? Doncs, sens dubte, són llibres que sense la presència de les xarxes socials, doncs, segur que haguessin estat impossibles, no? I que vivim en una nova època, doncs, que ens apropa als lectors d'aquesta manera. Josep, me vas a fer un retuit?
Sí, hombre. ¿Me vas a hacer un retweet? Claro. Pues voy que primero firmes el libre para porque tenéis ese lloc reservado en la biblioteca de revista de sociedad y después te inste a todos los seguidores de revista de sociedad también a que vean ese retweet en una de las frases del libre de Joseph Ahram incitant a la motivación y cómo no recomendante este gran libre que en este momento está firmando. Y como he dicho, que ya tiene un lloc especial reservado en la biblioteca de revista de sociedad. El pequeño libro de la motivación, de la superación personal, que en definitiva también es de lo que se trata, de motivación. En ese triángulo, en el Carpe Diem, fundamental, que no falte, ¿no? Que no entonces, falte, ¿no? Ahí, ahí tenéis ese libro firmado. Te vas a hacer ese tuit mencionante, ha sido un placer. Perfecto, muy bien, muchas gracias. En revista de sociedad, ahí yo creo que el vechen, que ves en otros espectadores, efectivamente. En ese tatuaje que portes al cual, precisamente, que sí. Es vecha, ¿no? Que no falte. Que no falte. Josep, moltíssimes gràcies. Un plaer tindre't en revista de sociedad. Molt amables, gràcies. Busquem una pausa publicitària i tornem ràpidament en més revista de sociedad. No se'n vagin, ¿no?